temps present i el temps passat estan tots dos potser presents en el temps futur. I el temps futur contingut en el temps passat. Si tot temps és eternament present, tot temps és irreduïble. El que hauria pogut ser és una abstracció, que queda només com una possibilitat perpètua en un món d'especulacions. L'obra que toquem avui amb el quartet és una obra estrena que encarrega l'auditori, és del compositor Octavi Rumbau, i la veritat és que és una obra que ens ha agradat molt poder-la treballar. És un privilegi, és un regal, és un honor, i a més fer-ho al mateix concert que el quartet Casals, i la veritat és que poder-ho fer per segona vegada encara ens omple més. Per aquest 25è aniversari hem preparat com a gran peça l'Art de la Fuga de Bach. L'hem gravat i vam pensar de presentar-la a la Bienal, i per donar-hi un toque una miqueta més diferencial en el timbre vam convidar un clavecinista perquè es faci els duos i trios de l'Art de la Fuga. Souvent la musique de Bach semble très cérébrale, très intellectuelle, mais c'est une impression. Si on rentre dedans, c'est comme quand on est dans le noir. Et on a besoin de beaucoup de temps pour s'habituer à l'obscurité. Il faut accepter qu'au départ, bien, on est un peu perdu. Et ensuite, petit à petit, on voit cette lumière.